El temps tot ho cura. Amb el temps es passen els mals rotllos. Uau! No sempre. De vegades el temps empitjora les coses. No digues bogeries. El temps posa cada cosa i a cada persona en el seu lloc. I què penses del passat? Uau! El passat són les nostres arrels. L'hem de conèixer, respectar i aprendre dels errors que hem comès. T'imagines poder viatjar al passat? Si pogueres viatjar a una època del passat, on viatjaries? Jo aniria als anys 50, a l'època del rock and roll. Jo, jo si poguera, aniria a conèixer a, a Elvis. Aniríem als anys 50 a conèixer a Elvis. T'imagines? Aniríem a conèixer a Elvis la pelvis. Aniríem a conèixer a Elvis la pelvis. Aniríem a conèixer a Elvis la pelvis. Aniríem a conèixer a Elvis la pelvis.